la lámpara roja, obscura, delimitant un espai sagrat, desert, a l'església del Molí d'en Rovira, les pedres gòtiques de Sant Joan i Sant Francesc, i aquell jardí, tan bell i serè per xiprés, en el qual la tomba a Matilde i els salts que l'acompanya i el proper enterrament al seu costat d'Eugeni II, estimat pels àngels, era i és com el centre al voltant del qual graviten els morts que allà descansen. Tan sols l'obra d'art manté allò que el record corrou dia rere dia i de forma a cada instant. El contacte amb els signes, els anys, els anhels i tactes del passat podem, en un moment, imaginar-los. Però l'obra d'art, allò que l'artesà ens va deixar amb el seu difícil i àrid treball, això, tan sols això, ens fa reviure, amb una nova vida, estranya resurrecció. L'esperit d'aquell que va treballar i amb el seu esforç va donar vida a la seva obra, i amb això també va crear la forma i el sentit de la seva pròpia vida.